El Josep es va convertir en llibreter per accident i ja fa 40 anys que despatxa llibres a la Garba. La llibreria se la va quedar una parella que era la Montse François i el Miquel Terrats, que eren amics, que van agafar la llibreria. Hi havia un xicot basc que era dirigent de l'ORT. En aquell moment el van agafar la policia i em van demanar que, com jo llegia, estava sense feina, vull dir, a veure si em podia quedar uns dies a la llibreria. I des d'aleshores. Des de darrere del taulell de l'establiment ha vist com el barri anava canviant, segons ell en algunes coses per bé i en d'altres no tant, però la Barceloneta ha sabut conservar l'esperit de bon veïnatge. És un barri que té un avantatge, o sigui, aquí cau una persona i la van a recollir, les desmaia i tothom hi és a sobre. Aquí, o sigui, ve un nen i li dius, escolta, no m'atabalis que he vist ta mare, vull dir que el barri això encara ho conserva. Des de la llibreria i en col·laboració amb la biblioteca promocionen els escriptors del barri. A les prestatgeries es poden trobar els seus llibres i també d'altres que tenen la Barceloneta com a protagonista. Intentem col·laborar amb tot el que es publica sobre el barri, amb totes les activitats. Ara hem fet una que és itinerari sobre la Barceloneta, d'un historiador que es diu Daniel Benteo, i aleshores vam fer un recorregut sobre, el llibre proposa uns recorreguts i en vam fer un, vull dir, va ser un èxit. El Josep espera poder jubilar-se ben aviat, però la llibreria seguirà oberta amb la seva filla al capdavant.